Gràcies, senyor president. Senyories, el grup parlamentari Compromís, per suposat, ha signat i va votar a favor d'esta proposta que es planteja avui ací, però jo crec que en el debat no deuríem perdre la perspectiva. A mi em dona prou de llàstima que se faci un ús, entenc, un ús inadequat de lo que és un acord. Un acord que deu de posar en l'epicentre precisament a aquestes persones i és, a més, el que han estat demanant aquestes persones, precisament als grups parlamentaris, fonamentalment i per damunt de tot, el reconeixement a la seva professionalitat, a la seva vàlua i a la seva tasca que durant molt de temps han exercit en el Servoz i que directament té una vinculació positiva en aquelles persones, les persones que estan patint les greus conseqüències d'aquesta crisi econòmica i social. Això ens ho han demanat per damunt de tot, fins i tot si no hi haguera acord de quin és el seu present i futur i de com s'ha d'ordenar el que volien. Per damunt de tot és el reconeixement d'aquesta cambra. Han estat ells més a l'altura que els parlaments, alguns d'ells que m'han precedit. I jo voldria fer algunes mencions al respecte i sense voler tacar una cosa fonamental que és esta. I és que m'alegre que després de tant de temps d'inseguretat, de no haver reconegut esta vàlua i haver reconegut esta vàlua i traslladar-la a una estabilitat pel bé propi de les persones que tenen que exercir aquestes labors en una entitat com el Servoz i pel bé dels ciutadans que han de rebre un servei públic bàsic en l'atenció, en la xarxa, en la búsqueda de la cerca, en la búsqueda d'una perspectiva laboral, doncs que no hagin tingut la capacitat de resoldre aquesta qüestió amb anterioritat. I han estat any rere any pendents doncs, de que pogueren vindre fons europeus, de que pogueren vindre fons estatals, de que se canviaren les denominacions, que avui s'ha dit. Diu, en 2012 arreglaren mínimament el problema canviant l'objecte de la seva contractació, no aprofundint en un debat que avui ens fa unir-nos a tots els que estem en aquesta cambra i és el Servoz, aquest servei té una utilitat i té efectivament un servei que és digne d'una plantilla reconeguda i estable i dignificada. Si resulta que en això hi ha acord, per què portem anys on no se li ha donat cobertura legal i estable en un reconeixement de la funció pública? I avui és digne de reconèixer aquesta situació, és digne de reconèixer que no solament tots els grups parlamentaris estem a l'altura d'aquests treballadors, estem a l'altura dels desocupats del nostre territori, sinó que també tenim un govern implicat. I per tant, el que no és ni més normal és tindre un acord d'aquestes característiques i vindre a dir que no tenim un govern compromès. Si no hi haguera un govern compromès, no eixiria per unanimitat aquesta iniciativa. Ara, davant d'un problema d'aquestes característiques, que té moltes més de les complexitats que vostès volen indicar així, perquè efectivament hi ha uns treballadors amb l'objecte d'unes subvencions concretes, nominatives, i a més, que són al marge dels diners públics, que tenen una finalitat, que té una caducitat i que hi ha una bolsa esperant. I tot això hi ha que conjugar-lo per a donar-li una forma legal i estable. Això és molt més complex, perquè alguns se pensen que en política se fa màgia. I quan se pensen que fa màgia, vulneren les lleis. Això és el que han estat fent vostès, prometent màgia i vulnerant les lleis. I jo m'alegre que el Partit Popular vulgui deixar de prometre màgia i buscar els acords legals que li donen al servei del Servoz garantia i estabilitat. Aixina, la màgia, senyors, per a les xisteres, per a les actuacions, o treure els conills aixos que tenien, els conills, el conejo, el blasco, però ara un govern seriós, un Parlament seriós, que fa i promou estabilitat en una entitat com és el Servoz i un reconeixement, acaba com hem començat, un reconeixement a l'orientació laboral que han fet aquests treballadors que, sense cap dubte, quan s'han trobat de cara amb persones que han estat patint la virulència de les polítiques de crisi econòmica i social, han tingut una cara en la que reconèixer-se i reconfortar-se. Menys mal que han estat alguns a l'altura del poble i no els governs que tenien. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Moya.